Lloret de Mar és la primera destinació de la Costa Brava que fa un pas endavant en prohibir fumar a totes les cales i platges, amb sancions de fins a 750 euros. Això és el que expliquen els agents de protecció civil aquests dies als banyistes. De moment, però, no multen, sinó que informen. No és una mesura recaptatòria, és una mesura sostenible, una mesura perquè els visitants de Lloret, perquè aquella gent que ve a la platja pugui gaudir d'una experiència completa. Tot plegat s'ha donat a conèixer en la roda de premsa feta aquest dijous sobre les novetats d'aquesta temporada a Lloret. Es preveu una bona ocupació del 95%, amb la majoria del litoral recuperat dels temporals de la passada primavera. Val a dir que els temporals que hem tingut aquest any són temporals excepcionals, feia molts anys i moltes dècades que no succeïa, però també és veritat que això ens permetrà, per exemple, que el passeig de Fanals quedi un passeig en perfecte estat, molt més capaç d'aguantar qualsevol temporada en un futur, molt més sostenible i molt més respectuós. La previsió és que el passeig i la platja de Fanals estiguin enllestits a principis del mes d'agost.